El sol d'abril ens ha dut el dolor de les paraules. Com una destral lluent ha desfet les certeses del temps i ha tallat amb fúria sagrada tots els noms que havíem cultivat amb òxid d'amor i estam de rosellers. Ara, sense mots que plantar, busque llavors que facen del meu cos un jardí vertical per a rescabalar-nos, per a germinar vives i aèries.